Aquest quadre, que constitueix l'obra mestra de Courbet, és com un manifest del realisme. El subtítol que hi va posar, Alegoria real de 7 anys de vida artística, ens ho confirma. Representa el seu estudi de París, en el qual disposa 3 grups. Al centre, ell mateix. A la dreta, els seus amics. I a l'esquerra, aquells dels quals va dir que prosperaven amb la mort. No solament els seus enemics i les coses que va combatre, sinó també els pobres, els desposseïts i els perdedors. Al fons s'intueixen les formes de 2 quadres del mateix cobert, la tornada de la fira i les banyistes, que havien enfurismat els crítics quan es van exposar. En un apareixen camperols i en un altre 2 joves banyistes. En el grup de l'esquerra figuren un xinès, un jueu, un veterà de la Revolució Francesa, un obrer, una irlandesa i un caçador furtiu. Aquests no són els enemics de Courbet, sinó els perdedors i explotats, aquells gràcies als quals els seus enemics viuen i prosperen. La figura que apareix en primer terme, vestida de caçador, és Napoleó III, colpista i dictador a la pràctica del Segon Imperi francès. Va crear un règim repressiu i econòmicament insaciable, al qual Courbet, fervent republicà, es va oposar activament i que va acabar en sagnants aixecaments populars. Entre les ombres, darrere del cavallet, s'aprecia la figura d'un crucificat. És un maniquí de fusta de mida natural, com els que servien de model als artistes convencionals. Aquí simbolitza l'art acadèmic, deplorat per Courbet i relegat a un segon pla per l'art nou, que reneix en el cavallet que presideix aquesta vasta tela un paisatge realista. Per terra s'amunteguen un barret xamberg amb ploma, una guitarra, una capa i un punyal, el clàssic utilatge de l'artista romàntic. Courbet també rebutja els romàntics perquè viuen en el món dels somnis i les emocions i no en el de la realitat. Sobre una taula, a l'esquerra de l'artista, es veu una calavera col·locada sobre un diari, al·lusió inequívoca de Courbet als crítics que van contribuir decisivament a modular els gustos artístics populars del segle XVI. Iconografia de la zona central. En el centre, un cavallet amb un gran paisatge de la terra natal de l'artista. Per a l'art establert, el paisatge no era un assumpte digne d'un pintor que es preés i Courbet li declara la guerra a la convenció, negant-se a complir els seus preceptes. El nen que està dempeus al costat de la tela és ingenu i illetrat. Courbet prefereix la mirada franca i sense prejudicis del nen embadalit als falsos valors d'opinió, suposadament cultivada. La presència del noi també és una excusa perquè l'artista desviï per un moment la vista de la tela i exhibeixi, o fa, el seu famós perfil assiri del qual se sentia tan orgullós. La dona dreta al costat de Courbet representa la veritat nua que guia el pinzell de l'artista, desitjós de pintar quadres que reflecteixin fidelment la vida. Els caps de la veritat i Courbet s'inclinen equilibradament en direccions oposades. Iconografia de la zona dreta. A la dreta del quadre, Courbet va retratar alguns dels seus amics més estimats i admirats. El grup de 4 vestits de negre són, d'esquerra a dreta, el col·leccionista d'art Alfred Broyas, el socialista utòpic Pierre-Joseph Proudhon, Urbain Quenot i Max Buchon. Els únics no identificats de manera específica són els amants de l'obertura de la finestra i els esposos del primer terme, rics col·leccionistes d'art. La figura central del grup d'amics és l'escriptor Champfleury, fundador del realisme literari, que va ser qui va introduir el pintor en els principis d'aquest moviment. L'home que llegeix assegut a la taula de la dreta és el poeta Charles Baudelaire,
Al darrere, al costat del mirall, apareix la figura fantasmal de Jean Duval, la seva amant. El noi agenollat a terra engipona un dibuix tosc en un tros de paper. Com que el nen que ha posat davant del cavallet no ha estat limitat per la rigidesa d'una educació formal, es limita a copiar el que veu com pot, la qual cosa constitueix un dels principis rectors del realisme. Cobert l'inclou com a símbol de la llibertat i l'espontaneïtat de què depèn el futur de l'art.